Efectivament, a nivell de la nostra colla, possiblement, l'activitat i no arriscar a intentar estem al principi de les grans treballant. La veritat és que a nivell de gestors de feina estic molt content de la colla, molt orgullós i crec que si no ho fem, podem fer una temporada amb els cames que tenim en compte.